Soy John y soy irlandés. Doy clase de inglés, muchos de conversación. Tenemos grupos de todos los niveles. Mi idea es para aprender una lengua es más efectivo si practicamos hablando completamente en inglés, aunque el estudiante no sepa nada. Hacemos las clases en grupos pequeños, también particulares y específicas para preparar exámenes. Yeah. And I hope to see you in our academy in the near future. Ara començaré la universitat al setembre. Vaig començar al Centre d'Estudis Joan Miró a l'abril-maig, més o menys, per preparar algunes assignatures per a la selectivitat. Ara faig comptabilitat per preparar una mica la universitat. I jo ho recomanaria perquè, jo he fet particulars, no he fet classes en grup, però t'atenen molt bé, llavors els professors estan per tu, a particulars. Em dic Pep Anart, treballo en un centre mèdic i he vingut a fer diferents cursos aquí a l'acadèmia, al Centre d'Estudis Joan Miró. L'últim que he fet és un d'anglès, és nivell advanced, que m'ha anat molt bé perquè a mi em faltava fluïdesa verbal i he fet també altres cursos aquest any de coaching, que han sigut molt interessants, molt divertits, sempre fer cursos de coaching és molt divertit. I la meva experiència, si jo recomanaria aquests cursets d'adults, hi ha 50.000 coses a fer perquè posen al dia de les coses. Pues jo l'any que ve faré un mòdul, però tinc la intenció d'acabar el mòdul i fer universitat. Entonces no estic preparant per la selectivitat. Sí. Jo vull fer pilot i anar a Florida el mes que ve, però tinc la intenció de fer la selectivitat, però si acabo després no trobo feina i no puc anar a càrrega. Estem aquí preparant la selectivitat per per intentar entrar a enginyeria electrònica a Barcelona, i si es pot, per preparar el millor possible. Doncs fa un any que vinc, he vingut durant l'estiu i durant el curs. Normalment faig repàs de tot, més de llengua i de matemàtiques, y me força bé. Yo también vengo de 9 a 1 de la mañana, por las tardes no, y hago matemáticas y lengua principalmente. He millorat bastant, he après moltes coses des que estic aquí, molts conceptes bàsics que abans no sabia y que a base de fer-los he après molt. Y exactamente igual, sobre todo también he aprendido los hábitos de estudio, que es para mí lo más complicado de todo el estudio. Licenciada en físiques i dono classes de matemàtiques, física i química aquí en el centre. Sobretot als alumnes de batxillerat, per preparar-los perquè puguin arribar a la carrera amb un nivell més que acceptable. Llavors els grups amb els que treballo són molt reduïts per poder donar una atenció molt personalitzada a cadascú. Vam obrir el centre l'any 1987, ja fa més de 25 anys. I donada la meva experiència, necessitàvem un centre amb professors que fossin especialitzats, que fossin més dinàmics i sobretot que ensenyessin a estudiar als nens. Milers d'alumnes han passat ja per les nostres aules i estem molt orgullosos de ser un centre de referència a Lleida. La nostra prioritat són els alumnes i, per suposat, el nostre objectiu que aprenguin i, com a conseqüència, que aprovin. Jo mateix estar a casa i fer tot el quadernet, perquè aquí sempre tens el suport d'un professor i pot ajudar. Estem vigilant què fas a casa. Al col·legi, el professor no està per tu sol i aquí, quan el crides, està per tu, no està per tu. Que els alumnes no es limitin a estudiar una matèria i a treure un 5, o a treure un 8 i a treure un 9, sinó que la nota és una compensació per una feina que fan ben feta. Per tant, pensem que això ha de ser com una carrera de fons, és treballar a llarg termini unes habilitats per aconseguir que siguin algun dia uns alumnes autònoms, competents i que puguin desenvolupar-se en l'àmbit que vulguin, ja no només a nivell d'estudis universitaris, sinó també després professional. El centre d'estudis està dividit en dues àrees funcionals. Una és l'àrea de repassos i l'altra és l'àrea de formació empresarial. A l'àrea de repassos tenim alumnes des de primària fins a universitaris, passant per lo que són alumnes d'ESO, de batxillerat i de selectivitat, que és una de les nostres grans especialitats.